Reorganització és la paraula que definiria el procés que va caldre quan la biblioteca Mar de Vilalba va quedar inaugurada. Ara fa un any que s'obrien les portes del nou edifici i després d'aquest període els resultats i les dades que s'extreuen del canvi són molt positives. Hem notat, i de fet les estadístiques així ho diuen, que hi ha hagut molta afluència de gent, s'ha duplicat el nombre d'usuaris i si l'any passat cada dia, el 2009 cada dia passaven 108 persones per mitjana anual, aquest any estem sobre la xifra de les 300 persones diàries. Usuaris inscrits ha augmentat moltíssim. Clar, si l'any 2009 vam fer 594 carnets en un any, aquest any, en menys d'un any, perquè de fet vam començar el mes de març, i les dades que tinc són de març a desembre, n'hem fet 1.358, més o menys. O sigui que realment ha augmentat molt. La biblioteca ha apostat molt per les noves tecnologies, per espais que fomentessin internet i pel coneixement de la informàtica. Tant és així que la seva zona TIC o els diversos cursos que ofereix són ara els serveis més utilitzats pels usuaris. Tot i així, aquest primer any no ha aturat les ganes de seguir innovant i tirar endavant nous projectes. Aquestes són algunes de les propostes que de mica en mica des de la biblioteca es miraran d'oferir. Donar-li una personalitat a la biblioteca i aquesta personalitat li volem donar amb projectes concrets. D'una banda, volem donar molt èmfasi a la part de les noves tecnologies i la web 2.0 i de l'altra, ens interessaria molt crear una dinàmica de biblioteca infantil, familiar, on es proposessin activitats on els pares poguessin acostar els infants als seus fills, els pares o els avis o els cangurs o els tiets, poguessin apropar la lectura als seus infants. La biblioteca, doncs, encara pretén satisfer molt més els seus usuaris i té clar que s'anirà adaptant, en la mesura del que sigui possible, a totes aquelles propostes que la facin encara millor.